bé, comencem este programa en directe des d'aquí, des de la localitat de Traiguera, donant ressò a la Fira Romana, a la fira que tots els anys venim i donem ressò. Juanjo Cabanes, regidor de Cultura i Festes de la localitat de Traiguera. Bon dia, què tal? Com estàs? Bon dia, Cristian, bon dia i benvinguts al nostre municipi. Bueno, ja pràcticament pareix que estiguem al segle passat, no? Aquí a la localitat de Traiguera, ja tot ambientat per començar demà. Sí, estem fa 2 mil·lennis, no sé què ha passat, no? Fa 2 mil·lennis perquè estem preparant la Fira Romana, no? Tematitzada romana. Este és un dels caps de setmana grans del nostre municipi. La Fira Romana ens la prenem molt en sèrio, és un mirall on mirar-nos tots al nostre passat, no? I res, aquí estem a la plaça on tindrà lloc a partir de demà els grans aconteixements d'esta fira, que tu ja la coneixes, no? La Fira Romana de Traiguera té diferents particularitats, no? No és una fira més o no és una fira a gust. Tenim mercats d'artesania, tenim activitats, però sobretot el que tenim són personatges mitològics que la fan molt especial. Compta'm perquè al cartell que fiqueu sempre és un eslògan que a mi particularment m'agrada molt i diu que al final intenteu transmetre la tradició en aquest eslògan que diu origen, cultura i tradició. Clar, mira, a Traiguera, dins d'esta fira s'intenta recrear un poc el passat romà que tenia tota esta zona, no? Segons es diuen els historiadors, Traiguera era un punt el lloc on ara està ubicat Traiguera era un punt d'unió, un punt important de pas on passaven teatres la Via Augusta, no? I el que pretenem és reivindicar este passat romà i este llegat que ens van deixar tota la cultura romana. Per això, si em permets, la Fira Romana és una fira romana política on la part cultural és important, però tots els anys intentem fer d'ella també que tingui una vessant divulgativa, no? Per això enguany el dissabte tindrem també dins de la festivitat que suposa la fira, que tots venim a passar-nos-ho bé, no? Però qui vulgui aprofunditzar en el nostre passat, en poc a dependre en el que va ser la nostra història, no? Pues tindrem una xerrada divulgativa per els historiadors Òscar Caldés, Jaume Noguera, Jordi López i Xavi Ciscar, que es diu Guerra i conflicte a Intívili Traiguera, no? Intívili era com antigament se coneixia una zona de pas per este territori, que molts municipis diuen que va passar per allà, però nosaltres reivindiquem que és Traiguera i aquí farem una xerrada divulgativa este dissabte al saló de plenaris de l'Ajuntament. I també invita a tota la població que passi. La gent que s'està escoltant, potser molta gent que ens està escoltant no ha tingut l'oportunitat de vindre a una d'aquestes fires, perquè jo sé que tots els anys ho feu, però cada any intenteu innovar. Com comentaves, no és només una fira de caràcter que venen els ferians i venen coses, sinó que també intenteu contar una història a través de personatges que estan a la mateixa fira. Clar, és una fira que intentem compaginar els dos vessants. Una és la de passar-te-ho bé, vindre i gaudir d'una estona amb els teus companys, els teus amics, amb els teus familiars, on podràs comprar artesania, podràs degustar productes locals, podràs degustar la nostra gastronomia, podràs comprar qualsevol tipus de producte, però a la vegada t'aniràs trobant pels seus carrers personatges, ja no els personatges clàssics que tots tenim al cap d'una fira romana, que també trobaràs gladiadors, trobaràs quadrigues, trobaràs soldats romans, trobaràs molta gent ambientada en les seues túniques romanes, però a la vegada trobaràs elements mitològics, no? Trobaràs a la Medusa, et trobaràs al Faune, et trobaràs els sàtirs, trobaràs la nimfa de l'aigua, et trobaràs el Plutó, és a dir, trobaràs tota una sèrie de personatges de la mitologia romana que li donen aquest punt atractiu, aquest punt molt característic de la nostra fira, de la qual estem tan orgullosos, no? Tinc que dir que tots aquests personatges damunt es fan aquí a casa, no? Perquè l'alma mater d'esta fira saps que és el grup de teatre i animació Els Àngels, que donen vida a tota aquesta mitologia que es recrea dins del nostre municipi. I si ens respecta l'oratge, que segur que sí, perquè sabem que estem en un bon dia, tindrem un cap de setmana per a tot, per a divulgar, per a gaudir i per a potenciar la nostra cultura. Hi ha que dir que tots els personatges no és que se compren una disfressa a qualsevol lloc i se la fiquen, sinó que pràcticament el 100% dels que ixen tenen una caracterització especial, tenen uns trajes especials,
estan una persona maquillant-los per a cada dia, vull dir, és una dedicació pràcticament exclusiva per a aquests 2 dies, no? Sí, com bé dius, es boca tot el municipi i tots els personatges que surten no són disfresses, parlen una miqueta així entre nosaltres, no? Que et compres a qualsevol tenda i te la fiques i ja està. No té res que veure. Té un treball molt gran detrás, per Jaume, sempre comptem que el faune, per a que surti el faune 3-4 hores abans té que estar pintant-se, no? en tot el que porta damunt per a poder sortir i tindre l'espectacularitat que té, en la gràcia que per a nosaltres es dona molt d'orgull, no? Que són elements molt traigueris perquè són gent de Traiguera que participa en això i també gent de Traiguera que els pinta, no? I des d'aquí pues, agrair tota aquesta implicació. Dins d'esta fira, a nosaltres ens agrada dir que aquesta fira té un lema, no? Com tu has dit, que és orígens, cultura i tradició, que és el que reivindiquem, però a la vegada té un sublema que és la força d'un poble, no? Perquè és la força d'un poble. És la força d'un poble perquè a Traiguera tenim el gust de ser un poble on l'associacionisme està molt arrelat i pràcticament qualsevol veïna de Traiguera forma part d'una associació. Aquestes associacions, en el seu dia, el 2006, van juntar-se i van decidir formar o van decidir crear el que avui és la 18ª edició de la Fira Romana de Traiguera. Este impuls és el que li dona aquesta particularitat a la nostra fira, no? És el treball de tot un poble. I si em permets, fa uns anys vam decidir fer com a emblema principal de la nostra fira el Déu Romà Mercuri, perquè el Déu Romà Mercuri saps que és una figureta que es va trobar dins del nostre terme municipal, que està guardat al Museu Arqueològic Nacional de Madrid, de la qual vam fer una rèplica i com a homenatge a tot aquest associacionisme que volem exemplificar en la figura del Mercuri, dins de la remodelació de la plaça Raval, que encara està en marxa, serà culminada a la seva font en la figura del Déu Romà Mercuri com a homenatge a totes les entitats del nostre municipi, que gràcies a les quals podem gaudir el primer cap de setmana complet d'octubre d'una fira d'aquestes característiques que ens ompli d'orgull. De fet, fa unes setmanes venia Javi, l'alcalde, a contar-nos, no? que havíeu fet aquesta forma d'expressió, aquesta escultura, diguem, per a donar honra, no, diria jo, a totes les associacions que tenim aquí a Traiguera, perquè ara fa un ratet estava parlant la gent, per exemple, que està muntant aquí davant un puestet que tenen en la caracterització d'un personatge i són gent que ho fan per voluntat pròpia. Clar, ho fan tots els que estem a les entitats, estem de manera desinteressada i pel gust de continuar construint la vida en comunitat i la vida al nostre municipi, no? I això és el que es pretén fer a la plaça del poble, on hem considerat oportú que ja que l'anàvem a reformar, que sigui un homenatge cap a totes les entitats, cap a tota la força d'aquest associacionisme que té el nostre municipi i que volem que estigui identificat en la figura del Déu Romà Mercuri, que és el màxim exponent, no? De la fira, de la qual és la culminació d'aquest associacionisme local, no? I com tu dius, sí, hi ha molta gent que participa de manera desinteressada, el grup de teatre i animació Els Ganxos, que sempre l'anomenem, però avui tindràs per a fer entrevista, per exemple, 2 persones que no són les que de normal són a la cara visible, perquè per a que surtin els personatges a lluir, diguem-ho així, no? Detrás hi ha molta gent que de manera més amagada, no? Detrás de l'escenari, diguéssim, té que estar hi col·laborant. De fet, estem aquí ara a la placeta de l'Església, de les 2 persones que del teatre després parlaran, aquí estan muntant tot l'atrezzo i que després, durant el cap de setmana, són els que ajuden a que surtin aquests personatges, no? I a la mateixa vegada, també diré que enguany hi ha una altra entitat del municipi, que és el Centre Cultural Traiguerí, el qual edita una revista que enguany fa 50 anys, que després tindreu l'oportunitat d'entrevistar-los, i des d'aquí també convidar tota la gent que passa per dins de l'església. L'església sabem que està dins del recinte on celebrem la Fira Romana i l'exposició d'enguany va dedicada a ells per aquest 50 aniversari d'una revista que és de les poques que queden a la nostra comarca, o crec que la més antiga des de la creació fins ara no surt en paper de manera ininterrompuda, la qual cosa també és una mostra d'orgull i la vull reivindicar també aquí a Juanjo, donar-te les gràcies perquè sé que cada any intenteu fer una programació diferent, però jo crec que l'essència no la perdeu mai, no? L'essència d'expressar en el teatre, en la caracterització de la gent del vostre poble, que aquí a Traiguera hi ha una història, hi ha una cultura que heu tingut que preservar i la seguiu preservant. Clar, per sort tenim un municipi que podem agafar de diferents llocs històrics, no? Aquí estem centrats en la Fira Romana, però si ens n'anem al santuari, veiem
tot el segle XVI, XVII, ell va fer diferents obres d'art, no? Des de l'església, el Creu, Peiró Cobert, tota la zona del Reial Santuari, que és el nostre emblema del nostre municipi, i la Fira Romana, que és un element turístic també important. Podem agarrar de diferents coses i de les quals de totes ens sentim orgullosos. També aprofite per a reivindicar el nostre municipi com un municipi turístic, no? On pots gaudir, com diem, de diferents elements patrimonials que van des de l'antiga Via Augusta fins a l'actualitat pràcticament, no? En diferents períodes històrics podem gaudir de muralles, podem gaudir de tot el Reial Santuari, podem gaudir d'aquí del portalet que tenim aquí detrás, podem gaudir de la nostra iglesia, de totes les peces patrimonials que hi ha dins del museu parroquial, podem gaudir de l'Ajuntament Gòtic que tenim, és a dir, tenim una sèrie d'elements que ens fan atractius turísticament, no? I des d'aquí reivindicar el nostre municipi com un municipi turístic i reivindicar esta fira com un exponent per ensenyar tot el patrimoni del que tenim, i de la qual cosa, òbviament, convida tots els nostres oients, no? Aquest dissabte i diumenge, tant pel matí com per la tarda, vinguen, s'arriben a Traiguera. I si em permets, que tot i que no es forma part de la fira pròpiament dita, però els quintos del nostre municipi també organitzen una festa el dissabte per la nit, i també vull donar-los esta ajuda, no? També vull dir que ells també participen fent de la nit del dissabte una nit de festa, que es farà al pavelló on que van inaugurar fa poc, i hi haurà una disco mòbil, de la qual també convido que tota la gent que vulgui arrimar-se a fer festa, també en altres, no? Pues Juanjo, donar-te les gràcies, sobretot que la gent que t'ha escoltat puga sentir que aquí teniu un patrimoni preservat i que puga disfrutar d'aquest cap de setmana. Molt bé, Cristian. Moltes gràcies, Juanjo. I bé, continuem en directe des de la localitat de Traiguera, i com tots els anys en la Fira Tia Júlia tenim alguns dels xiquets del col·legi d'aquí de la localitat de Traiguera. Ens contaran algunes coses que els agrada la fira, han vingut a visitar-nos com venen a visitar-nos tots els anys. Bon dia, què tal, com esteu? Bé. A veure, conteu-me què és el que més vos agrada d'aquesta fira. A veure com te dius i què és el que més t'agrada d'aquesta fira. Vale. Jo me dic Inés, m'agrada les vestals, perquè surten les meves amigues, i les nimfes també m'agraden molt, i enguany provaré de sortir perquè no m'ha agradat molt, però provaré. Que t'assustaven els personatges? Sí. Però suposo que aquest any ja no t'assustaran. Provaré. Provarem a veure. I tu com te dius? Jo me dic Safa i el que m'agrada de la fira és sortir les amigues, les paradetes i els personatges. Quin personatge és el que més vos agrada de tots els anys? Perquè suposo que hi haurà algun que vos agrada més, no? La medusa, el faune i ja està. I a tu? A tu quin és el que més t'agrada? A mi el que més m'agraden són les nimfes, perquè són boniques. Pues moltes gràcies, anem a parlar en altres alumnes, moltes gràcies per estar aquí amb mi. Bueno, i seguim en alguns de xiquets i xiquetes que ens han visitat avui. A veure, dieu-me el vostre nom, com vos dieu, i què és el que més vos agrada de la fira. Hola, jo em dic Eric i m'agrada gastar diners Gastar diners, ostres. i també m'agraden els personatges i els jocs que fan a la plaça de les Campanes. Molt bé, i tu com te dius? Jo me dic Marc, m'agrada sortir disfressat Molt bé. i les De paradetes. què eixes disfressat? Els bombos. Els bombos, molt bé. I quin és el personatge que més vos agrada de la fira? No sé. No ho saps. I tu? A mi, les cabretes. Les cabretes. Molt bé. I de Traiguera què és el que més vos agrada? A mi, el camp de futbol. El camp de futbol. I a tu? El mateix. Pues, molt bé, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Anem amb els següents alumnes, que crec que encara queden bastants per passar aquí amb nosaltres, no? Que continuem amb alguns dels alumnes, xiquets i xiquetes que han vingut a visitar-nos. Conteu-me com vos dieu i què és el que més vos agrada d'aquesta fira Tia Júlia. Jo me dic Ainara i el que més m'agrada són les fades, perquè ma cosina i ma padrina sempre han sigut fades, entonces pues, m'agrada molt. I tu com te dius? Jo me dic Rosa i els meus companys m'han dit que és molt bona la Fira Romana i jo tinc moltes ganes de veure com és. No has estado nunca, ¿no? En la feria. No, ya llevo unos mesos. Y bueno, conteu-me,
per a tu que has estat a la fira, a banda de les fades, que m'has dit que és el personatge que més t'agrada, hi ha algun personatge més que pogueres dir m'agrada o per a la gent que s'està escoltant puga dir, pues, mira, vindré a la fira perquè m'han contat que aquest personatge és molt xulo. A mi també m'agraden molt les vestals perquè fan un ball molt bonic. Uh-huh. I també m'agraden molt les paradetes perquè també fan menjars molt bons. Sí, la veritat que fan menjar molt bo, però també els personatges són molt xulos. Pues moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i que disfruteu d'este cap de setmana. Moltes gràcies. Bon dia, com vos dieu? Conteu-me. Jo me dic Ivet. I tu? Jo me dic Mar. I sou d'aquí de Traiguera, no? Sí. Sí. Heu estat alguna vegada a la fira? Sí. Tu? Jo també i m'agrada molt. T'agrada molt. Per què t'agrada la fira? A veure. Perquè la meva família sempre ha tingut una parada aquí a la fira en pastes típiques i jo sempre hi he ajudat i m'ha encantat. També m'agrada molt l'ambient que hi ha i tot en general. Quina és la pasta que diries a la gent que vinga a provar? Ui, no sé, hi ha moltes. Jo crec que la pasta que per mi és més bona, els almendrados, que estan superbons. Estan molt bons. I a tu què és el que més t'agrada de la fira? El menjar, les paradetes i també les nimfes i ja està. I ja està. Algú de vosaltres s'ha vestit per així o no? Vosaltres no eixiu, no? Jo sí, jo vaig eixir un any de la nimfa blava. Anda, i com anaves vestida? En una tela blava i en pedres apagades. Molt bé. Pues no res, gràcies per estar aquí i bueno, vindrem a provar tot el que teniu preparat per a aquest cap de setmana. Vale. Moltes gràcies, xiquets. Bé, continuem amb les últims dos xiquets i xiquetes. Bon dia, com vos dieu? Jo me dic Alba. I tu com te dius? Jo em dic Kilian. Bueno, conteu-me, sou d'aquí de Traiguera? Sí. Los dos, no? Heu estat alguna vegada a la fira o no? Sí, tots els anys. Tots els anys. I què és el que més vos agrada de la fira? A mi el que més m'agrada és quan fan les demostracions els alfarers i les veles. Anda. I què és el que fan? Què és el que fan? Ensenyen a fer una vela? No? No, ensenyen com se fan les veles i les coses de la fada. Molt bé. I a tu què és el que més t'agrada? A mi el que més m'agrada són els jocs tradicionals de la plaça del Campanar. I podries dir algun joc tradicional que sigui el que més t'agrada? Les birles, per exemple. Les birles. Pues, algun personatge que us agrada a vosaltres? A mi m'agrada molt Les nimfes. No, a mi el que m'agrada és la medusa. La medusa. Per què t'agrada la medusa? Vale. Perquè té un ball molt xulo. I també està vestida bastant xulo, no? Sí. I a tu quin és el personatge que més t'agrada? A mi les cabres que estàs pel carrer i no les veus i te peguen sustos. I el fauna. Pues molt bé, xics, que disfruteu este cap de setmana. Gràcies per estar aquí. I no res, ens veurem l'any que ve a veure si torneu a vindre a parlar. Moltes gràcies. I bé, continuem en directe des d'aquí, des de la localitat de Traiguera, donant ressò, com sempre, a la Fira Romana Tiar Júlia 2025, una fira amb moltes característiques particulars que diria jo que és única a tota la comunitat valenciana. I bueno, estem en algunes de les persones que fan possible que demà dissabte i diumenge puguem tindre algunes de les coses que veurem demà i diumenge. Víctor y Juanvi, buenos días y buen día, ¿cómo estáis? Hola, muy buen día. Bueno, empezamos por Víctor. Víctor, cuéntame, porque antes de empezar el directo me contabas que una de tus pasiones es decorar un poco, ¿no? el sitio donde tú vas a estar. Cuéntame qué haces en la feria. Bueno, pues aparte de hacer el decorado y todo, yo soy un personaje principal. Mi personaje es Plutón, rey del inframundo, y bueno, pues haremos diferentes actuaciones y lo pasaremos muy bien y daremos mucho miedo, en mi caso. La verdad es que os implicáis de una manera bastante grande, ¿no? Porque lleváis, desde que he venido aquí, montando un sitio que creo que es el sitio que vas a estar tú este fin de semana. Cuéntame qué tiempo has invertido para hacer esto, ¿no? Bueno, más o menos llevamos 15 días, 3 semanas pensando cómo lo vamos a hacer, cómo lo montaremos y tal, para que el día, todo este fin de semana, sea una cosa espectacular, sea bonito
Y ahora por la tarde montaremos con otros chicos y tal, montaremos más escenarios que también llevamos tiempo preparando para este fin de semana tan fantástico. Bueno, continuando, también bon dia, Juanvi, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bon dia, què tal, com estàs? Hola, molt bon dia. Conta'm de la mà del teu company Víctor què és el que fas tu, no? Perquè jo sé que esteu decorant també, però tu també fas bastantes coses dins de la fira, no? Pues sí, jo estic molt vinculat, diguéssim, en l'atreçó de les fires i de les obres que fem el grup de teatre. Entonces, soc el tècnic de so, per exemple, a l'hora dels balls de les nimfes i dels vestals i de tota la gent que sortim al ball i, en fi, ajudant en decorats i fent tot el que... Un poc de tot, no? Un poc de tot, molt. Bueno, hi ha que dir i recordar a tota la gent que s'està escoltant que la majoria de gent que participeu aquí ho feu per voluntat pròpia, per associacionisme, perquè voleu que el poble de Traiguera prospere i que la gent pugui veure que esteu units, no? Exactament. Això tot és desinteressadament, és per afició i per ganes de muntar una fira, una cosa emblemàtica que queda molt bé pel poble. Bueno, cuéntame un poco sobre tu personaje, Víctor. Yo sé que me has contado que es uno de los personajes que tiene bastante peso, pero ¿por qué decidiste decir que sí al implicarte de lleno con esta teatralización de lo que vais a hacer este fin de semana? Bueno, es un personaje que a mí personalmente me gusta porque es algo que me gusta, como lo que es el inframundo, lo que es la maldad, el infierno, todas estas historias, pues me gusta. Aparte, es un personaje que lleva zancos, que es un tema que yo domino bastante a la hora de hacer actuaciones, y luego también me gusta a la hora de un reto para mí, que nunca he hablado así en público, he hecho actuaciones, pero no he hablado en público. Es una espinita que me la voy a sacar, sí o sí. Y ya está, así que si veis dudar, lo siento, es la primera vez que lo hago, pero lo pasaremos muy bien, nos divertiremos. Bueno, yo invitar, ¿no? Y sobre todo daros las gracias porque sé que hacer una feria de estas características, montar lo que montáis no es fácil, sacar tiempo donde no se tiene y nada, que disfrutéis vosotros también, esperemos que este fin de semana venga mucha gente y gracias por toda la labor que hacéis. Esperamos que venga gente. Estamos ahí para veros. Muchas gràcies. I bé, continuem en directe des d'aquí, des de la localitat de Traiguera, donant ressò en esta fira Diar Júlia 2025, la fira romana que tenim pràcticament tots els anys. I bueno, avui no podíem escapar de parlar aquí en concret pues, el diariet, no?, de Traiguera, en Trini i Eduard. Bon dia, com esteu? Hola, bon dia. Bueno, donar-vos les gràcies perquè jo sé que esteu aquí fent la labor, no?, de preservar el patrimoni cultural, diria jo, de la localitat de Traiguera. Conteu-me, no?, com va ser aquesta iniciativa, perquè sé que enguany és un any molt important, 50 anys del diari de Traiguera. Bueno, la iniciativa la va fer mossèn Daniel Llaige, que és el fundador de lo diariet de Traiguera. I llavors hem anat seguint gent del poble i gent que no és del poble, perquè jo estic casada aquí a Traiguera, però soc de la Sénia. L'únic que m'agrada la informació, m'agrada molt la fotografia i soc la fotògrafa i la vicepresidenta del diariet i és una cosa que ho fem sense ànimo de lucre ni sense res. Ens ajuntem un grup de gent i el millor de tot que té el diariet és que té 50 anys, però els 50 anys no ha fallat cap mes, ni en plena pandèmia. És un diari que el feu mensualment, no? Mensualment, cada mes. Sí que m'agradaria, Eduard, que em pogueres contar, no?, alguna d'aquestes anècdotes, perquè jo sé que en 50 anys heu estat retratant, heu estat donant informació de moltíssimes coses de la localitat. Em pogués contar alguna d'aquestes anècdotes que heu viscut? Mira, l'anècdota més així és que en plena pandèmia el diariet s'imprimia a la Ràpita
i que a l'hora de portar-lo cap aquí tenien que fer al mig del riu, traspassar d'una comunitat a l'altra, perquè clar, no podies anar a l'altre costat a buscar-lo. I llavors tenies que fer, arribava un cotxe per una banda, l'altre per l'altra, el límit, mos el passàvem, vinga, va, no hem cruzat. Que no us vega ningú. Exactament. I també ens ho portava l'assistenta social. L'assistenta social. L'assistenta social, que és neboda del que feia el diariet, ens portava quan venia a treballar. Clar, perquè és un servei Llavors mínim. nosaltres ens passava per la porta, obríem la porta, ens ho tirava dins, tots en mascarilla, i és una cosa que... és una anècdota que... La veritat que sí. Sí, són aquelles coses que les fas perquè... Que recordarem sempre. Sí. Bueno, tots els anys no se complixen 50 anys d'un diariet. Què feu dins de la fira, tia Júlia? Perquè jo sé que estos dies teniu algo per aquí important que aneu a ensenyar, no? El vostre patrimoni que teniu al diariet. Estos dies, dins de l'església parroquial, farem una exposició de fotografies de diferents actes i diferents èpoques del diariet, des del començament fins al dia d'avui. Hi haurà també una exposició de les samarretes commemoratives d'un acte que fèiem, que era el Safareig Rock, i hi haurà una projecció d'imatges, diguéssim, retrospectives de tots estos 50 anys. Després se ficarà també la màquina del teleclub i la maquineta de retratar, que era la que vas començar al mossèn Daniel Llage. La màquina del teleclub és una màquina, un projector de cine de 16 mil·límetres, si no recordo malament, que era la que s'utilitzava als anys 60-70 per projectar les pel·lícules que venien en el correu de no sé on, i està guardada. I funciona. I funciona. Bueno, això és un patrimoni que tenim aquí material, perquè al final, i també immaterial, no? Perquè és un sentiment al final que pugueu utilitzar-lo de nou, no? Sí. Bueno, dins d'aquesta exposició què podem trobar i què podrem disfrutar, no? Doncs què podem trobar? Podem trobar fotos del mossèn, podem trobar fotos de Guillem Cifré, que era un caricaturista del periòdico. Podem trobar fotos de la gent del poble, dels actes que se fan, de les festes majors, de Nadal. És una recopilació de fotos que surt tota la gent del poble. Després també hi haurà una exposició de monedes i de bitllets, de tota una exposició numismàtica de totes les monedes i bitllets que han existit durant aquests 50 anys del diariet. Aquesta és una col·lecció d'un company nostre, de Joan Puig Valió. Sí. Pues donar-vos les gràcies per continuar fent este llegat, no? Perquè al final 50 anys són 50 anys, que no se perga mai el diariet de Traiguera, i bueno, que este cap de setmana pugueu veure, no? Aquesta gent disfrutar de totes aquestes joies que teniu i que continueu preservant. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. La 1:28, continuem en directe des d'aquí, des de la localitat de Traiguera, donant ressò a esta fira Tia Júlia 2025, i com no, un altre any estem en concret en Vicent Ortí. Ell és informador de la Turistinfo i també guia turístic. Bon dia, què tal? Tornem a retrobar-nos este any, no? Hola, bon dia. Ens tornem a trobar en aquesta 18ª edició de lo que serà la Fira Romana. Bueno, la veritat que és una fira ja que té solera, no? Podríem dir. La veritat que és una fira, jo te diria que té solera, i a més ha sigut una fira per a donar-nos a conèixer, que la gent ens coneixi els de fora i nosaltres mateix coneixem-nos també. Per què? Pues perquè a través d'aquests anys ha sigut un punt d'inflexió que sempre dic, ja que la gent ha anat traient coses de casa. Jo vaig trobar una moneda, jo vaig trobar això, jo vaig trobar allò, i a través d'això han fet com una col·lecció, a part de tot el que tenim al Museu Arqueològic de Madrid, al Museu de Belles Arts de Castelló, però tot el que anem traient i ho anem exposant, ho anem divulgant, i la veritat és que ha sigut una cosa per a no tan sols que la gent no ens conegui, sinó que nosaltres mateix ens puguem conèixer i conèixer la nostra història. Per a la gent que ens està escoltant, si vostè tinguera que definir el poble de Traiguera, el poble de Traiguera té molt de patrimoni, no?
Sí, el poble de Traiguera té un patrimoni exquisit. La veritat que sí, ho ensenyem tots els dies. Però jo definir el poble de Traiguera és, conforme ho ha definit l'Ajuntament, la força d'un poble. ¿Vale? Origen, cultura, tradició, que és el lema de la fira, i és un poble que moltes vegades no se valora el que té. Tenim un real santuari, l'únic real santuari que hi ha a la província de Castelló, però a part de tot aquest patrimoni que tenim, és que ha sigut sempre un poble fronterer. I degut a això, no tan sols s'ha fortificat, sinó que hi ha hagut pas de gent, com el Papaluna, com Sant Vicent Ferrer, com Corts Generals, com Compromís de Casp. El segle XV va ser un segle extraordinari per a Traiguera, en la fira, en l'ermitori, en tot el que t'estic explicant, i que va ser un punt d'inflexió perquè el poble de Traiguera sigui un poble conegut, no tan sols a nivell local o comarcal, podríem dir en aquella època, sinó a nivell de punt de cruïlla entre l'Aragó, Catalunya i el que és la part valenciana. Compta'm, perquè sé que tots els anys intenteu mostrar a la gent que ve el patrimoni que teniu aquí en este cap de setmana. Què tindrem este cap de setmana del tema Turistinfo i demés? Sí, doncs bueno, a la Fira Romana sempre ho dediquem molt a Traiguera. La Turistinfo ho tenim tancat, però diguem que fem les visites aquí al poble. Cada any hem volgut del primer any, perquè penseu que del primer any que estic fent visites a la iglesia, ho hem dedicat a les oliveres, a la Via Augusta, al Molins Fariners, a molts temes, a moltíssims, inclús estem repetint, no? I enguany ho hem volgut dedicar una mica als 50 anys del diari de Traiguera. Exacte. Un poble com Traiguera, d'un poble menut, conforme som, no sé, 1.400, no sé quants habitants som, que tinguem un munt d'entitats, un associacionisme important, però que tinguem una revista que fa 50 anys que surt al públic cada mes, la veritat que això és un orgull. I, degut a això, farem una exposició sobre els 50 anys, el Centre Cultural Traiguerí farem una exposició, un audiovisual, i al mateix temps serà també unir-ho a el que és el tema del museu parroquial, que vull dir que és una cosa molt interessant, el museu parroquial, ja dic, en peces úniques. Si tingueres que invitar algú a veure alguna part de la història de Traiguera, què invitaries a veure? Jo invitaria a veure en aquests dies, a part del que hem dit de la Font de la Salut, que podem veure perquè justet el diumenge, que estem tancats, però venen els de Benicarló i la iglesia del santuari igual estarà oberta, la gent igual ho pot veure. Però jo ho dedicaria a explicar la història, voltar el poble, veure tota la part lúdica, després vindre el que és la iglesia i veure la part més cultural, que no per cultural té que ser avorrida, jo ho faig prou divertit, tot el que puc i més. I a més jo el que voldria també és que, a part de tot això que poden veure, que la gent s'assessora i vagi a lo que serà la xerrada divulgativa de lo que s'ha trobat d'Intibilis Traiguera, de la Guerra Púnica, al Saló de Plenos de l'Ajuntament a les 5 de la tarda el dissabte, perquè jo crec que traurem conclusions molt importants de lo que és el poble de Traiguera en si, des d'èpoques molt antigues, perquè nosaltres, Tiar Júlia, però possiblement a partir de l'any que ve puguem donar-li un altre contingut a lo que és la fira. I la veritat és que traurem coses molt il·lustratives de lo que va ser Traiguera en temps molt antics. Pues no res, donar-li les gràcies per estar aquí amb nosaltres, que este cap de setmana vinga molta gent a fer aquestes visites. Pues sí, jo espero que vingui bé la gent. La veritat que jo soc d'una manera que ho promociona el poble de Traiguera, l'Ajuntament, però a través d'autobusos de Castelló, de València, a través dels restaurants de Castelló, per exemple, tenim de 3 a 5 autobusos que ens porten des de Castelló, perquè jo faig... Esta setmana tinc que fer el menú, aunque estigués a Castelló, el menú Tiar Júlia de Traiguera. I la veritat que ho promocionem així. La veritat que, a més de la gent que pugui vindre aquests autobusos i omplir la fira, és molt bonic.
Pues no res, que disfrutes d'esta fira d'este cap de setmana i bueno, invitar a nosaltres a la gent que pugui assistir, que es pogués explicar tot el patrimoni històric i cultural que tenim aquí. Sí, la veritat. I a més és la part també infantil. Exacte. Els xiquets se poden quedar aquí en uns monitors i la veritat que serà molt interessant. Pues moltes gràcies, no res. Anirem parlant de tot el que aneu fent. Molt bé, moltes gràcies per la vostra divulgació. Moltes gràcies. La 1:44 minuts, 15 minuts per acabar este Hoy por Hoy de Cadena Ser Maestrat des de la localitat de Traiguera fent ressò de la Fira Tiar Júlia. Javier Ferrer, alcalde de la localitat. Bon dia, Javi, com estàs? Hola, molt bon dia, Cristian. Bueno, tornem a retrobar-nos aquí a la fira, no? Fa 4 dies que estàvem als estudis de Cadena Ser a Vinaròs i avui, pues, bueno, aquí a Traiguera ja veus com va tot això, no? Vull dir, ja soc l'últim, no, d'esta edició avui de protagonistes, no, en la nostra localitat, no, parlant de Tiar Júlia. La veritat és que, bueno, primer de tot vull agrair a tu i a tota la cadena, no, que haveu tingut la brillantesa, no, de venir aquí i en este entorn, no, que d'aquí 4 dies, no, 4 dies no, que els pròxims 2 dies serà màgic, perquè no, així, no, en tots aquests personatges que podrem veure, pues, bueno, podeu veure també de primera mà com ha anat i com han estat anant el muntatge del que són les paradetes, el que és l'ambientació romana, per dir així, mitològica en molts aspectes, i bueno, aquí us contarem o us acabarem de contar que preparem per tot aquest cap de setmana. He de dir que aquí a la localitat vos uniu per fer qualsevol cosa. La gent té que saber, no?, que a un poble menut no només treballen els de la brigada, sinó també alcalde, regidors, tots esteu implicats en intentar ajudar a la gent que està muntant, no? Sí, tu ja saps que he dit moltes vegades que el secret, diguéssim, o bon funcionament de que un poble vagi bé i que pugui tirar per avant, sempre, jo he ressaltat moltes vegades la figura de les associacions locals, entitats, no? Sempre dic que l'Ajuntament podem proposar molt, l'Ajuntament podem fer molt, però els recursos de l'Ajuntament són limitats també. Llavors, totes aquestes associacions que tenim els pobles, la veritat és que estiguen sempre disposades o quan facin falta cada un en el seu àmbit. Aquí, per exemple, hi haurà moltes associacions que tindran la seva paradeta per col·laborar en la fira, el grup de teatre, no cal ni dir-ho, en tota l'ambientació que... Este matí ho dia que a una altra entrevista, a un altre mitjà, que només directament deuen haver 80-100 persones implicades, no? Perquè ja fa 2 setmanes que se fan assajos, els xicotes que van a escola, perquè n'hi ha un que acompanyen a les nimfes, uns altres fan el conte romà, n'hi ha altres que són esclaus, cada un té la seva particularitat i una fira que cada vegada la volem fer o la fem o intentem fer més atractiva amb més personatges perquè sigui diferent, perquè portem 18 edicions i que la gent que hagi estat l'any passat que no digui aquest any ha sigut el mateix. És impossible canviar-ho tot perquè a més els recursos, conforme hem comentat, no són tots els que vols, inclús en molts puestos que hi ha fires molt grans venen a ser més o menys sempre en una filosofia, en una manera de funcionar. I això és el que ens passa aquí, agrair tot este poder de l'associacionisme, agrair tota aquesta feina que s'està fent i sí, ens toca treballar a la gent que som del poble, als que som concejals, als que som entitats, i a tota la gent que se vulgui involucrar, perquè al final és una fira molt local, una fira molt familiar i una fira que tothom pot participar i com més ambientació hi ha, aquí tenim 4 homes d'aquí del poble que ells se fan la festa i la veritat és que ambienten moltíssim. L'any passat van fer una quadriga que va quedar superxula i aquest any han fet una presó. Ja encara no l'han vista, però van anar per la fira ambientant i la veritat és que és bonico tot això. Abans dies que aquí a Traiguera el tema de l'associacionisme funciona molt. Des de l'Ajuntament heu reivindicat i heu donat aquesta honra, diria jo, a totes les associacions fent el que heu fet a la plaça, aquesta escultura o aquest monument a tota la gent. Sí, estem en ello, hem tingut una mica de retrats en el que és l'obra, ja saps que quan se fan obres més d'esta envergadura són 200.000 euros que ens costarà aquesta obra en el pla impulsat de la Diputació de Castelló, però sí que és veritat que han volgut, i aquí li fiem el canvi de que la plaça sigui una plaça peatonal, un lloc d'esbarjo, un lloc per
estar tranquil, no? I per poder-lo disfrutar, que no conforme a l'ara que teníem una plaça de trànsit rodat i en cotxes aparcats que no fia més d'aparcament que de plaça, per dir-ho així. Però sí que la veritat és que vam decidir que este déu romà Mercuri, que és el que tenim l'emblema de la fira romana, i que, diguéssim, nosaltres fiquem la frase de la fira és la força d'un poble. La força d'un poble ho hem escrit a la plaça, i el déu romà Mercuri presidirà, diguéssim, la font des de dalt. I a baix s'han ficat una placa en totes les entitats locals, al més estil les estrelles de Hollywood, per dir-ho així, no? Però al final el que hem volgut fer és un reconeixement a totes aquestes entitats que tant han treballat i que tants anys fa que Traiguera estigui viva i que Traiguera pugui continuar, perquè al final és el que dic. Nosaltres podem ser dirigents polítics que estiguin per davant perquè n'hi ha que està, però al final, si no és per l'esforç de tota la gent del poble i totes les associacions, no tindria sentit. Javi, sí que m'agradaria en estos 5 minutets que ens queden de directe que pogueres invitar la gent, perquè jo sé que cada any vos esforceu en fer una fira diferent, però el que més vos esforceu és per preservar el patrimoni cultural, històric que teniu aquí a la localitat i a banda tot el patrimoni gastronòmic que teniu també, no? Sí, antes de mi m'ha precedit Vicent, que m'escoltava i estàvem comentant aquí amb la gent que estan mirant el programa i diem, quan sap, no? És el nostre guia turístic i és la persona que explica d'on venim, qui som, i nosaltres tenim un ric patrimoni, ell t'ho ha contat de totes les coses que tenim un museu, que aquesta fira, per exemple, se podrà visitar aquí a l'església mateix, que està al centre neuràlgic del que és la fira, i la gent podrà gaudir de peces que són úniques i peces que tenen un valor incalculable, i ell s'ompli sempre la boca dient que tenim peces que no estan a molts llocs que s'exposen, diguéssim, més, perquè tindran altres recursos que no tenim un poble menú conforme el nostre, però que són d'un valor incalculable. I després tenim el Real Santuari de la Font de la Salut, que no cal ni dir-ho, és l'únic santuari en categoria de real que tenim en tota la província de Castelló. I la veritat és que quasi les 10.000 visites que fem a l'any ens diuen que és un lloc d'atractiu. I en això nosaltres tenim molt de compte, i sí que és veritat que fem moltes inversions, cuidem molt el nostre patrimoni. Ara, per exemple, estem treballant en un projecte que pot ser molt interessant i molt xulo, que és el de restaurar tota la muralla medieval que tenim al poble, que és un projecte que pot costar, no sé, ni 1 milió ni 2, segurament molt, però vist que hi ha ajudes que poden arribar, nosaltres treballarem perquè això sigui una realitat i que puguem seguir gaudint d'aquesta majestuositat de l'església, del nostre santuari, de les muralles medievals que tenim aquí al poble, i la veritat és que és un goig, però que porta molta feina, al final hi ha que treballar per intentar cuidar-ho tot. Bueno, Javi, un patrimoni històric i cultural que teniu, m'agradaria que pogués invitar a la gent que pugui assistir este cap de setmana, que puguem recordar a l'hora que inaugurarem demà, i moltes gràcies com sempre. Ja aprofitant les vostres zones, dir que demà comença Triar Júlia, 4 i 5, primer cap de setmana d'octubre, segur que és una data assenyalada, portem 18 edicions, no és una cosa nova, i la veritat és que m'agradaria fer un al·legat a tota la gent del poble, per supost que ja ho sap, i tota la gent que m'està escoltant de les nostres comarques, que se pugui arribar a Traiguera. Demà a les 12 farem l'acte inaugural de la fira, hi haurà una interpretació del grup de teatre que pense que serà molt xula. Aquí tindrem diferents exposicions, han estat membres del Centre Cultural Traiguerí parlant d'estos 50 anys, d'aquest diari que tenim nostre, que surt tots els mesos, que crec que és d'un mèrit molt important. I des d'aquí aprofitar per això, per dir-los a la gent que si volen passar un cap de setmana bonico, acompanyarà el temps, si no passa res, familiar, tenim jocs perquè els més menuts puguen estar distrets, i tenim diferents actuacions, la programació està penjada a les xarxes socials de l'Ajuntament i de molta gent que les està compartint, perquè tenim molta acceptació, i la veritat que ahir se pot veure els diferents horaris. Des de les 10 del matí estarà obert el mercat, però a partir de les 12 quan farem l'acte inaugural, i després durant tot el dia i durant tot el dia de diumenge, ahir podeu contemplar tot el que se podrà fer i tot el que podreu viure a Triar Júlia este cap de setmana a Traiguera, al qual inviten a tots, que seran benvinguts, som un poble molt acollidor, i a demostrar-ho. I com van dir l'altre dia també, si mires a la Medusa, veniu a veure.
Javi, estarem aquí per mirar la Medusa, per mirar tot el que teniu preparat. Gràcies per preservar el patrimoni històric i cultural i apostar per l'agenda que té Traiguera. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.